Soc al port d'Anvers, a la part antiga del port, que és el segon més important d'Europa després de Rotterdam. Si mirem cap a aquesta zona, cap a la banda cap on ha anat creixent el port, que és, per entendre'ns, la banda que mira cap a Holanda, veiem aquí al final, no sé si es veu, però hi ha unes quantes desenes de molins de vent. Aquests molins de vent formen part de l'estratègia del govern municipal per accelerar la transició energètica des d'aquí, des d'Anvers i cap a tot Flandes. Si mirem cap a l'altra banda, és la zona més antiga del port, és una antiga zona industrial i al fons hi ha unes grues, no sé si es veuen, perquè s'hi està construint nou habitatge. Anvers no té un problema tan greu com el que té Barcelona amb l'habitatge, però també estan començant a notar els efectes de la manca d'habitatge, estan començant a veure com els preus pugen i per tant estan estudiant cap a quines zones s'expandeix la ciutat. I una d'elles és aquesta d'aquí, en la qual en els propers anys s'hi construiran uns quants milers d'habitatges. Anvers és una ciutat dinàmica, és una ciutat comercial, va formar part de la Lliga Hanseàtica, és una ciutat bastant més petita que Barcelona, però hi tenim moltes coses en comú. I aquest matí m'he reunit amb representants a l'Ajuntament per començar a compartir experiències en aquests àmbits, l'àmbit de l'habitatge, l'àmbit de la transició energètica i també per començar a definir una estratègia comuna per defensar el dret a l'autodeterminació, que Catalunya, amb Barcelona al capdavant, ja ha exercit.